Doncs aquí estem amb una mica de retard amb el partit al final per HQ Esport, el nostre canal de YouTube avui que no tenia ganes de funcionar, i el retransmetrem per el canal d'HQ Esport entre l'equip del Pleta Esportiu i el Corbins amb una ventada de Déu, amb un fred que avui sí que carda, però aquí estem al municipal de Torrefarrera amb el partidàs entre el Pleta Esportiu i el Corbins. Anem a veure una miqueta com està el tema de les alineacions. Ara mateix ho anem a ficar. Si és que em deixa això, perquè no m'està deixant. Ara sí. Doncs aquí hi ha una temperatura molt gelada. Avui estem geladets avui. I l'Ote que intentava el Corbins per la seva banda dreta. Anem a veure aquí les competicions. Al calendari anirem i aquí el tenim, a la tercera divisió. El Corbins Pleta. Alineació del Corbins per Antonio Cortijo, Jordi Castany, Vicent Grinyó, Miquel Codina, Ferran Capdevila, Jordi Arguilés i Sergi Prieto. I a la banqueta Ferran Palpols, Roger Torrent, Marc Solans, Jordi Tomàs, Joan Tartera i Marcano. Per part del Pleta a la porteria, Roger Esquer, Arnau Pla amb el 5, Marc Cister amb el 12, Sergi Serra amb el 6, l'autor del gol que campe al marcador del Pleta Esportiu. Joel Colomés amb el 7, Martí Sans amb el 14, Joan Garrido amb el 4 i a la banqueta Aleix Garrido i David Pantrigo. Doncs sí, el primer golet que ha arribat al minut 5 per part de Sergi Serra. Quina fresqueta de Munt Castells Productions avui, que no pot estar amb nosaltres. O sigui que és solet i sense YouTube avui. Però sí que al canal de HQ Esport en directe el partit del Corbins contra el Pleta Esportiu, que de moment està guanyant el Pleta amb aquest 0-1. Pilota ara a la cantonada. El llançarà el Corbins. Cantonada per a l'equip de Corbins. A dalt ho intenta bé ara. És el dorsal número 7, Sergi Prieto. El que ho prova, Sergi Prieto. Al pal, Sergi. Al pal, Sergi. Quina bona jugada ara. Al pal, Sergi. Highlight al canto, si és que l'agafem. Al pal. El xut de Sergi, el jugador del Corbins, que s'obria bé en banda, cama dreta i al pal. És el Pleta ara, que la trau, achicando agua, cap al porter, cap a Antonio Cortijo. Antonio li dona més a la banda, a esquerra per a que sigui el Corbins. Aquest encara més enrere, a l'encaputxado. Tornem al mig ara amb el Corbins, que ve aquesta triangulació. La torna a tindre Sergi. Sergi que intenta marxar, Sergi que se'n va d'un de dos. Diu l'àrbitre que és falta. I això serà tir lliure favorable a l'equip del Pleta Esportiu. O sigui que de moment, quan portem uns 10 minutets de joc, el Pleta és el que ha fet el golot amb Sergi Serra. Fresquet avui, Avui molt fresquet avui. S'ha de tapar un. Ja la torna ara a tindre el Pleta, mitjançant Martí Sans. Martí Sans més a la dreta.
Aquest que canvia de banda. La recupera el Corbins. La puja amb un box-to-box, la condueix, s'adorm, arriba per darrere de Baix, compra la pilota Aleix Garrido, la recupera ara el seu company Martí Sans que se'n va per la banda esquerra, ja està al vèrtex de l'àrea gran, intentarà centrar-la, bona centrada, la trau, la defensa del Corbins li arriba per al xut ara del dorsal 12 de Marc Cisteré, i això que marxarà per línia de fons i serà banda, dic meta, si no sé el que dic ja, amb tantes coses que ens han passat avui ja no sé ni el que dic ja. Ja no sé ni el que dic. Sí, ja no sé ni el que dic, però de moment el direm. 0-1. 12 minutets d'aquesta primera part. Ha d'anar per al Corbins. La intenta baixar. L'auto d'aquest pal de Sergi Prieto. Sergi cap enrere. Per a que sigui el seu company ara. El que la mogui de banda. Vicenç Grinyó. Vicenç Grinyó. Altra vegada Grinyó. El encaputxado. Cap a banda. Intentarà evitar que surti per la línia lateral. L'equip del Pleta que despia. Això és pilota per Antonio Cortijo. Ja la torna a tenir Grinyó. Grinyó més endavant. Se recupera bé ara Sans. Amb el 14 a l'esquena. Sans per al seu company. Aquest era ara per David. David que la deixa encara més cap enrere. Aquest una altra vegada per Sans que intenta fer la del Firulai. Al final serà banda favorable. L'equip del Pleta Esportiu. Favorable a l'equip del Pleta. Banda, ja la torna a tenir l'equip del Pleta. Que bé ara se dona la volta. Sergi Serra, l'autor del gol. La recupera l'equip del Corbins. Ja és Joan que la puja per la banda esquerra de l'atac dels de Corbins. Canvis també, de moment tenen molt més fons d'armari avui l'equip del Corbins que el del Pleta, però de moment aquests estan duent el gat a l'aigua. Bon xut! Al pal, al travesser. Al travesser la jugada. Ara del Pleta Esportiu xutava quasi des de casa seva, però era bona i el porter Cortijo que està batut. Torna altra vegada a recuperar el Pleta, que està apretant a dalt. I de quina manera és Aleix Garrido. Aleix la donava a Sergi Serra. Aquest que s'equivocava. No era Sergi, era el dorsal número 5, era Arnau Pla. El que ho intentava. I de la dreta a l'esquerra de la porteria de Cortijo. De moment 0-1. Favorable a l'equip del Pleta. Altra vegada el Pleta que la recupera. És Joan Garrido. De mitjos. Joan Garrido la recupera el Corbins mitjançant aquesta sacada de meta. Servei de porteria, ja la trau Cortijo que la deixa amb curt, aquest que la canvia de banda, ara és el que puja, són encara de 3/4 defensiu, era Jordi Tomàs més cap enrere, per a que sigui ara, Grinyó, més en banda, zona de mitjos ara sí, transitant, ara horitzontalment, l'equip del Corbins, és Joan, que la pot centrar, l'equip del Pleta que la trau, la defensa, la vol recuperar, baixa el pastor Joan Garrido cap a fora, no vol problemes, no vol complicacions, i això serà servei
de porteria favorable a l'equip del Corbins. Ja és Joan canviant de banda a banda per al seu company. Joan, una altra vegada. Joan que la puja. Joan que ho intentava donar el seu killer. Al final recupera la defensa. Martí Soler mitjançant aquest jugador. La torna a deixar a banda dreta. Herrera la passada de Joan. Intentava l'equip del Corbins un xut des de molt lluny. I això que es perdrà per la línia de fons. I serà porteria favorable. Servei de porteria al plet esportiu. Ho hem dit, Diego Ollas, avui el tren fill, el nostre àrbitre d'aquest partidàs entre el Pleta i el Corbins, entre el Corbins i el Pleta, que de moment 0-1 favorable al Pleta. Ja la recupera Joan per part del Corbins. Aquest més enrere cap a Grinyó. Grinyó per Joan. Aquest altre per Grinyó. Grinyó que li dona al seu porter. Entre el porter i el dorsal 21. Que era Marc Solans. No s'han entès. I la pilota que se li escape per servei de banda favorable a l'equip del Pleta. La tiren a dalt ara al balcó de l'àrea, la treu la defensa de l'equip del Corbins. És Joan amb zona de mitjos ja, la traspassa. Joan, bona passada ara, en profunditat per la talla el Pleta. És un 1 contra 1. S'han de replegar l'equip del Corbins. Ui, aquest refús l'afavoreix. Pot marxar, arma cama dreta. Bé, ara l'equip del Corbins replegant. Encara la té el dorsal número 6, Sergi Sierra. Però aquest refús, aquesta sèrie de refusos. A fora Cortijo. Cortijo al mig del camp, la recupera el Pleta i aquest cap enrere. Era que sigui Rogesque, el porter del Pleta, el que posi la pelota en moviment. Cap a banda esquerra, zona de mitjos, espera que sigui el conjunt blau, el conjunt del Pleta, altra vegada Sergi. Sergi que ho intentava, ficava bé la cama, el defensa del Corbins, i això serà servei de banda favorable a l'equip del Pleta esportiu. Temperatura de 5 graus, a mi em sembla menys 5, però bueno, avui fa fresqueta, Estem aquí avui i fa molta fresqueta. A dalt, el jugador, era David, que ho intentava, toca la pilota a l'àrbitre, això serà drop ball, balón a tierra, al mig en Diego, i això que serà ja favorable al Corbins. La recupera Cortijo, evitava aquesta sacada de cantonada favorable al Pleta. Cortijo entregada de cap dalt, pressionava bé ara el killer del Pleta, però la pilota que surt desviada i serà banda favorable a l'equip del Corbins. Ja la trau l'equip del Corbins. Cap a dalt, li intenta baixar el dorsal número 17 i serà gol. I serà gol, la intenta baixar el dorsal 17 que l'estàvem buscant de l'equip del Corbins. Era Marcano que s'equivocava, la deixava a plaer per al jugador del Pleta. Aquest encanyonava i el segon que puja al marcador del Pleta esportiu, gol de Martí Sans, quan portem 20 minuts d'aquest partit. La torna a recuperar el Pleta, se'n va per la banda, intenta evitar, era David Pantrigo el que intenta evitar que marxés la pilota, però això serà cantonada, no, diu meta favorable al Corbins. Ja la trau Cortijo per a Pampols. Pampols més enrere, ara la pressió adelantada de l'equip del Pleta està fent mal al Corbins. Torna a tindre-la, aquest refús, al final la trau, Tente Tieso, és Tomàs. Era el dorsal 24, Jordi Tomàs. Al final, altra vegada l'equip del Pleta, que està molt intens tant en defensa com en atac, i està evitant males mayores. Ja la torna a tenir
l'equip del Pleta, banda dreta, la desvia de cap. La defensa del Corbins, la recupera el Pleta, li dura poca la bola al Corbins, intentava el xut i serà servei de banda favorable al Pleta, que de moment està tenint més oportunitats. Quan n'hi queden 3 i escacs per acabar la primera part. És l'equip ara del Pleta, que ho torna a provar. La intentava des de casa seva, ho volia provar ara Arnau Pla, se li va desviar a la dreta de la porteria de Cortijo. A punt d'acabar aquesta primera part gelat, sense el Castells Produccions, que ha hagut de marxar, o sigui que avui estamos aquí i farem el que podrem. És Cortijo que la posa en moviment, Cortijo per a Joan, Joan pressionat per l'equip del Pleta, al final és Grinyó, Grinyó diu l'àrbitre no li compra que no hi ha res, això serà falta, podria ser alguna coseta més, l'àrbitre diu que amb aquest tir lliure ja n'hi ha prou, s'ha jugat aquí l'amonestació, el jugador em sembla que era Grinyó, el jugador del Corbins, la falta que li cometia Arnau Pla. És Sergi, l'autor, un dels 2 gols, si no veig malament, sembla que sí que és el 6, Sergi Sierra. Sierra o Serra? Serra, Sergi Serra. Sergi Serra, és Sergi, col·loca un ataque defensiu, la pilota es mou, a conseqüència de l'aire que fa al municipal Antoni Palau, aquí a Torrefarrera, el tractor de Torrefarrera. Quin gran jugador, Antoni Palau. Quines èpoques aquelles, Això ja no sé si ho tornem a veure a Lleida. Quan queda no res, 1 minutet i escacs. 1 minutet i escaig per acabar aquesta primera part. A dalt el Pleta buscant el balcó de l'àrea. La pot recuperar el dorsal número 7. És Joel, Joel cap enrere, torna a començar el Pleta, ve cap a Joel altra vegada, Joel que la intenta centrar, aquesta rosqueta bombadeta, que bona, que bona, que bona, que bona, que bona, al final acaba amb no res, però era molt bona la rosqueta que li donava el jugador del Pleta, el dorsal 7, Joel Colomés, la torna a tenir el Corbins. Ara mitjançant cap de Vilaferran, Ferran cap a Cortijo, aquest cap al dorsal 6, cap a Pàmpols, Pàmpols altra vegada cap a Cortijo, s'equivoquen, que ve ara el Pleta, és Sergi, era Sergi Serra, ve l'aturada ara de Cortijo, la intentaven tornar a la sortida jugant-la, però està pressionant molt bé el Pleta, està ficant les peces on toquen, a sortida de pressió, i està dificultant molt que l'equip del Corbins pugui sortir amb la pilota controlada a dalt. Ve ara el porter per part de l'equip del Pleta. Això s'acaba aquí la primera part. Pues això, ens calentarem una mica i començarem amb la segona.
Aquí preparat per la segona part. I començarem amb pilota favorable al Pleta Esportiu. L'equip del Pleta. L'equip de Blau a l'esquerra, l'equip de Bordeus a la dreta del Corbins. Tot preparat per aquesta segona part. Pues la iniciem ja. Segona part en marxa, 25 minuts més de joc, de moment 0-2, favorable al Pleta Esportiu. Ja la torna a tindre, la recupera el Corbins, però aquest refús la favoreix al conjunt del Pleta, que la pujada per banda era Joan Garrido, que ho intentava, això serà servei de porteria favorable a l'equip del Corbins. Estan aquí gelats, també, a la banqueta estan aquí coberts gelats, és que fot fred avui, Avui fot un dia per quedar-se al sofà, però ens agrada tant el futbol que uns estan jugant i els altres aquí i retransmetent amb uns problemes tècnics al principi del partit, però que els han pogut resoldre. Demanem disculpes a la gent del YouTube que no s'ha pogut al final connectar, però sí el canal d'HQ Esport que estem emetent aquest partit entre el Corbins i el Pleta i després pues això, el gravarem, el tindrem, el ficarem a les xarxes i també els highlights. És l'equip del Corbins que ve la recuperació. Ui, tocava la pilota. Era Sergi Prieto, tocava la pilota. Un jugador del Pleta i a punt. Ha estat, gràcies a aquest refús, de ficar-le cap dintre, però serà servei de cantonada favorable a l'equip del Corbins. Quedem una mica la mà a les butxaques perquè si no avui això és demencial. Quina rasca. Però bueno, estem allà a tardor i falta un meset per l'hivern, no? Però bueno, va. Tindrem un parell de mesos de fresqueta. Ui, que bé el retall! Oh! I al final gol. Quin retall, quina aturada i al final el gol que puja al marcador del Corbins per escurçar distàncies des del municipal de Torrefarrera. Quan portem 2 minutets d'aquesta segona part, comença molt bé i això retalla distàncies, escurça distàncies l'equip del Corbins mitjançant Marc Solans. El xut a set, si no he vist malament, de Sergi Prieto, i paradona aturada de Roger Esquer. Paradón de Roger Esquer. I l'ha deixat sola aquesta aturada. Ha deixat mort el porter. I el jugador del Corbins, Marc Solans, a plaer per fer el primer del seu equip i per escurçar distàncies a l'electrònic del municipal de Torrefarrera, del complex Antoni Palau, lo tractor de Torrefarrera. Primers instants d'aquesta segona part. És el Pleta, diu que tanquen els seus jugadors. La tirada, la recupera el Corbins, al final l'Ailef juguen amb la passada ara al dorsal 21 del Corbins, a Marc Solans, a l'autor del gol. Però al final serà banda favorable a l'equip del Corbins. Altra vegada que la trau. La té, la intenta, baixa al pasto. Roger Torrent, més a la dreta perquè sigui Sergi Prieto. Prieto encara té, Prieto que la condueix, Prieto que intenta deixar-li al mig, que ve ara
el central del Pleta, evitant males mayores. Bona jugada, ara una altra vegada del Corbins, però la pilota que al final acaba a les mans de Rogers, que cap a l'equip del Pleta, ara jugant a la zona de mitjos. La té David. David li pren el dorsal número 17 de l'equip del Corbins, que és Marcano. Marcano cap endavant, però la torna a tenir Rogers, que el porter del Pleta. Ui, que bé aquesta conducció ara. Box to box, d'àrea a àrea, d'Aleix Garrido. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Es queixa amargament la banqueta del Pleta, demanant alguna cosa més. L'àrbitre que no li compre. I això serà servei de porteria favorable al Corbins. Ja la té Marc. Marcano cap endavant. Aquest que l'intenta conduir. La recupera l'equip del Pleta. Tranques i barranques. Ara torna a tindre-la. Aleix, el del box to box. El que d'àrea a àrea traspassava tot el camp. Aleix cap enrere. Aquest jugant ara amb el seu company, amb el dorsal 12, Marc Sisterell. Aquest cap a Rogers, que Roger endavant, no s'ho pensa Sergi a la banda, i això serà banda favorable a l'equip del Pleta quan portem 5 minutets d'aquesta segona part. Escurçava distància l'equip del Corbins, 1-2 al Municipal de Torrefarrera, al complex Antoni Palau. Lo tractor de Torrefarrera, bona jugada ara de l'equip del Pleta, i serà cantonada al final, però que bona l'aturada, que bon el xut també del davanter del Pleta, al mig ficar les mans fortes Cortijo per evitar males mayores. És el Pleta el que la posarà amb servei de cantonada. A dalt. Ho intentava de cap i arribava el jugador del Pleta Esportiu. Era el dorsal 14, Martí Sanz. Son pare és un bon jugador de pàdel, son pare. I ara té el Corbins. Corbins a dalt. Ve Roger sortint valent. Se li escapava la pilota. I ha estat a punt de deixar amb safata de plata l'empat pel Corbins, però per sort pel seu equip ho han evitat. Ara Aleix que surt. És boníssima. Espera que sigui David. David cap a esquerra. Intenta passar entre dos rivals. Impossible. Tanquen la punta. La porta Sergi Serra. Sergi ara cap enrere, contemporitzant el joc i torna a començar la jugada. Sergi Serra, altra vegada el dorsal 6 de l'equip del Pleta. La volia, demana en mans, diu l'àrbitre que no li compre. La recupera ara. És Torrent pel Corbins, la tornen a perdre. És Serra, altra vegada per part del Pleta, zona de mitjos. Jugant ara amb horitzontal, de banda a banda. Torna altra vegada a anar-li a Sergi, no, al final més cap endavant. Mira que sigui el seu company, aquesta passa en profunditat, era l'Eix, no s'ho pensa el Corbins, surt ràpid, la té ara el dorsal número 7, és Prieto que ho intenta, Prieto que vol, al final la defensa del Pleta que la trau, i serà l'Eix el que la recupera per part del Pleta. Aleix que puja, Aleix la conducció, la volia donar en nosaltres amb el seu company, era Marc Sisterell, i això serà pilota. Era el Corbins, elèctric, aquests instants de partit, on de moment aquest 1-2. Sí, avui els refedalem tots, em sembla, La recupera el Pleta, era l'Eix, però que ve ara el jugador del Corbins, era el dorsal número 3, que ho provava, aturada de Roger, era el dorsal número 3, que ho provava, Miquel Codina, a dalt Roger, i serà cantonada favorable a l'equip del Corbins quan portem ja quasi 9, 8 i escaig d'aquesta segona part. Molt bon partit el que estem visquent, llàstima del fred i de l'aire, però estem visquent un autèntic partidàs entre els dos equips. Avui aquí al Municipal de Torrefarrera, i a la trau per baix.
i fer gol olímpic. I per baix ho ha estat a punt de fer, ja que ha tocat a la cepa del palo, a la cepa del poste a baix, i ha estat a punt de sorprendre Roger Esquer. Pilota del Pleta, la recupera Corbins, que ben baixada la pinxadeta el jugador del Corbins, la torna a recuperar Marc Codina, aquest per Prieto més enrere, la perd, diu l'àrbitre que no hi ha res, sí, és falta favorable a l'equip del Corbins, que ho està intentant amb aquesta segona part, amb aquest gol de Marc Solans, i està intentant posar les taules a l'electrònic del municipal de Torrefarrera. És ara l'equip altra vegada del Corbins, és Prieto enrere, s'equivoca, la pot recuperar a Martí Sanz, però la torna a recuperar Prieto, banda esquerra, línia de fons, intenta la passada cap enrere, li surt fluixa, l'equip del Pleta que la trau, quina lluita ara, acarnissada, entre el dorsal 14 i el 24, entre Martí Sanz i Jordi Tomàs, i gol del Corbins per ficar i posar les taules a l'electrònic del municipal de Torrefarrera quan portem 10 minuts i escaig. El partit de moment que canvia el signe d'aquesta primera a la segona part, 2-2, la primera part per el Pleta, la segona de moment per al Corbins, 10 minuts i mig, 2-2 al marcador. Quin partidàs avui. També, al final, que dèiem, semblen Castells Productions, que avui no hi és, que ha hagut de marxar. I és important, molt important, tindre aquest fons d'armari que avui sí que té el Corbins i que el Pleta amb 2 jugadors. El Corbins té 5 o 6, clar, llavors es nota molt, aquests canvis ja quan portem ja més de 30 minuts de joc i de anades i vingudes. Serà cantonada favorable a l'equip del Corbins, que ho està intentant ara. La primera part, la pressió del Pleta havia estat extraordinària, però a la segona s'han de les orelles el conjunt de Corbins. És un topó, tio. Ja me'l direu, Avui no tenim el xat del YouTube, no ho podeu dir. No us podeu fotre amb mi. Però bueno, tornarem, Te dic, avui problemes tècnics aquí al YouTube, però per HQ Esport estem retransmetent el partit aquí a Torrefarrera. És a dalt, primers minuts que no han pogut donar, però a partir del minut 5, quan ja porta el Pleta aquest 1-0, i que bona! Era una passada a la xarxa i quina bona aturadon de Roger Esquer al xut de Sergi Prieto. Era un xut passada a la xarxa. Que bé Roger i que bé Prieto. El porter al davanter, un del Corbins, l'altre del Pleta. Aquest per evitar el tercer i per a que li donessin la volta electrònic. El jugador del Corbins la torna a recuperar. És el 2-14 Torrent capdalt. Era que sigui Marcano. Diu que és falta. No, era Joan Tartera, no? El número 11, sí. No l'han vist bé ara. Era Joan el que ho intentava, però la pilota que pitava tir lliure favorable al Pleta, l'àrbitre de l'encontre. És Arnau capdalt, bé se'n va ara de la pressió de Joan. Arnau amb zona de mig del Pleta, intentant aprofundir aquesta jugada. És Joel que ho provava. Al final la defensa del Corbins que la pot refusar. 10-0-3 de la nit, aquí estem. Quan portem ara 13 minuts i mig quasi des la segona part, 2-2 al electrònic. Ui, sortia el porter, això diu que és falta, però sortia el porter una mica a porubes, que es diu, no? Un ferraïm no queda gaire bé. I
Al final serà tir lliure favorable a l'equip del Corbins, però la sortida poc ortodoxa quasi li costa un ensurt a l'equip del Pleta. És Joan cap enrere a l'equip del Corbins. Altra vegada Joan a la dreta. És Joan Tartera el que intenta donar-hi al seu company. Aquest no tindrà dorsal, però ho tenim complicat. Saber qui és, no? A veure si podem. Ja recupera el Pleta. És Arnau, qui li donava a Joel. Entre Arnau i Joel no poden fer aquesta jugada, no la poden aprofitar i serà servei de porteria per a Cortijo, per al porter de Corbins. SG Corbins 100%. Els nois de Corbins i del Corbins. La pilota ara que li surt massa fort a Cortijo. Això es prendrà per línia de fons favorable al Pleta. I les atxes a l'ala quan ja quasi complim 15 minuts de partit. 10 minutets. Ja això acabarà. 10:05 de la nit. Plàcida hoy no és la noche, Avui és més una nit d'estar mantita i sofà i veient el partit. Diu l'àrbitre que aquesta pilota està en massa moviment, sí que és una mica per l'aire complicat, però igual està en massa moviment. I ara sí, la tindrà el Pleta altra vegada. Cap a dalt, que ben pinxadeta. Ui, que bé que estem passant en profunditat. I tocava aquí d'Esperó. La recupera Joan mitjançant el Corbins. La torna a recuperar l'equip del Pleta de Martí Sans. Martí, la lluita. Això serà falta. La lluitaven Martí, Torrent. Martí, diu l'àrbitre. I li feia falta a Torrent i això serà tir lliure. Era el Corbins. Ja la torna a tenir al banconet de l'àrea, diu l'àrbitre que hi ha mans. I això serà tir lliure favorable al Pleta Esportiu. El Pleta que posarà ja la pilota en moviment. Pilota en marxa. A dalt. El vent que la frena. Que ben baixada. Diu l'àrbitre que ara sí que havia falta. Que bona era aquesta jugada de Martí Sans, el dorsal 14 de l'equip del Pleta. Per aquí demanaven alguna cosa més en la jugada de la banqueta, però l'àrbitre que no els hi compra i serà tir lliure que ja té Sergi Serra. Sergi Serra, autor d'un dels dos gols de l'equip del Pleta. Per part del Corbins han set Marc Solans i l'altre ha set Jordi Argilés. Dorsal 0. Que bona era el xut de Sergi, però la pilota que li surt desviada. Surt desviada a la dreta de la porteria per Cortijo. Però ara de Castany la recupera, i això sí Sergi més a la banda per a que sigui el seu company el que li vulgui posar la pilota a l'element més adelantat que era Martí Sans. La recupera Joan banda esquerra cap al seu company Codina que la perd, la recupera per això el Corbins, cop de cap, zona de mitjo, sí, podrà no al final evitar Sergi, la sacada de banda favorable al Corbins, el control que li marxa, això tornarà a ser sacada per al Corbins, no perden temps, 2-2 al marcador, el Corbins volem donar la volta, amb aquesta remuntada, que la culminaria amb un tercer gol, i el Pleta, pues eso, intentando achicar agua. La pilota per Rogesque, el porter avui del Pleta. Roger a la banda dreta, la puja, la condueix, és Joan amb la pressió,
Era Joan amb la pressió, el que refusava l'esfèric. La pujada la conduïa Joan Garrido i Joan Tartera que la treia i serà banda favorable a l'equip del Pleta, que ja la torna a posar en marxa. El cop de cap és per Sergi, la baixa al Pasto, l'equip del Carvins. La afavoreix el refús al Pleta, o altra vegada Sergi, xafa l'esfèric amb zona de mitjos, cap al seu company, cap al dorsal 4. Al final, aquest una altra vegada, des del terra que es comprava el Joan Garrido. Joan Garrido evita ara l'eix, que surt la pilota cap enrere i donava. Ara, a Martí Sans, autor d'un dels dos gols. I això serà cantonada favorable a l'equip del Pleta, que ja la posa al balcó de l'àrea, xutava i pilota que es perd per línia de fons. Bona ara la jugada de l'equip del Pleta amb aquesta estratègia del servei de cantonada quan falten ja 5 i escaig ja en portem 45 de partit. 20 d'aquesta segona part. A baix escombrava ara el jugador del Pleta, però arribava abans el del Corbins. Diu l'àrbitre que hi ha falta. Ja això serà tir lliure favorable a l'equip del Corbins. Cinc minutets i això s'haurà acabat. De moment, 2-2 a l'Electrònic, al Municipal de Torrefarrera. Té el Corbins, Cortijo cap a Pàmpols, la recupero, que bona que pot ser, és Sans, Maradona aturada, però Sans amb Cortijo l'1-1, però encara té el Pleta, torna una altra vegada ara, a fallar, era Martí Sans el que ho provava per dues vegades, la primera Cortijo, la segona li marxava dalt del travesser, ha tingut aquí per ficar el tercer, que després no s'ho pensin, que després no malpensin aquesta jugada. I que ve aquesta conducció ara del dorsal número 6 de Ferran Pàmpols. Pàmpols cap al darrere, era que sigui el seu company Codina el que la posa. Autor d'una assistència, Codina altra vegada cap a Pàmpols. Aquest que ho intentava i serà banda favorable. O l'equip del Corbins, que ja serà Pàmpols el que la posarà en moviment. Queden 3 minuts, 47 de partit. És l'equip del Corbins que la baixa. Ui, que bé, la té Joan que la pot provar, no, al final li dona més a banda. Em sembla que de Peregriño, el dorsal número 2 de l'equip del Corbins, no, per Jordi Castany, disculpeu. Era Joan al terra, diu l'àrbitre que no hi ha res, la recupera el Corbins, ui que bona pot ser al vèrtex de l'àrea. Gol del Corbins per donar-li la volta com un mitjó a l'Electrònic de Torrefarrera. Començava l'equip del Pleta la primera part, dominant l'esfèric i el marcador amb aquest 0-2 inicial, però el Corbins, a base de coratge, a base de futbol, a base de pilota, ha pogut donar-li la volta a l'Electrònic, i quan resten 2 minuts de partit, 2 minuts i mig, Corbins 3, Pleta Esportiu 2, al Municipal de Torrefarrera. Quin partidàs que estem visquent, l'hem tingut, ho dèiem, aquestes dues ocasions que tenia Martí Sans, una que la parava Cortijo, l'altra que s'anava fora, que després no s'ho pensessin d'aquesta jugada, i no és per on. La primera que té el Corbins, la colla cap dintre. Gol de Jordi Argilés, el segon a la seva compte particular, per ficar aquest 3-2 a l'Electrònic. Que bonito és el futbol, com ens agrada això, a Sant Fred, a 5 graus, amb aire de l'Àrtic, i de moment
l'equip del Corbins que li dona la volta al marcador. Han de favorable l'equip del Corbins. Quan resta minut i escaig. És l'afegitó que li vulgui donar Diego Ollas, el trencilla del partit d'avui. Torna a ser Pàmpols. Pàmpols que la posarà en moviment. Pàmpols cap a dalt. La recupera Rogesque. Porte del Pleta. A dalt. El refús. A té de blau. Que ver ara, que bona. Aquesta jugada del Pleta mig del camp intentant sortir. Però serà banda. Que ja té Siste. Siste, el dorsal 12. Siste serà banda o cantonada. Serà cantonada. Banda. I l'àrbitre que hi ha banda. Favorable l'equip de blau a l'equip del Pleta. A dalt aquesta pilota. Alguna acaba per xutar. De moment la rebenta la defensa. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Pot ser un contracop. Bé tallat ara. Era Arnau Pla. El tanque ara de l'equip del Pleta. Ja temps complert. Em sembla que un minutet i pico queda el partit d'aquest afegit. De moment amb aquesta volta que li ha donat al marcador el Corbins aquest 2-3. Partidàs per això, Partidàs, pel que no és ni un equip ni un altre. Sempre que està disputant com un enano. Oh, si li entra això. Oh, si li entra això. Però després l'altre gal tornem a dir que no se la repenedeixi, que després no hi hagi el Pleta que li fati el tercer i dir per què ho he fet. Si anava 2-3 és Sergi Serra. Sergi Serra, autor d'un dels dos gols de l'equip del Pleta. Sergi cap a Martí. I s'acaba aquí el partit. S'acaba el partidàs que ha viscut al municipal de Torrefarrera, al complex Antoni Palau, al tractor de Torrefarrera, amb el resultat de 2-3 o 3-2, favorable a l'SG Corbins 100% contra el Pleta Esportiu. Des d'aquí ens despedim. Fins la propera. És el que ens agrada, tio. Més nosaltres ho disfruteu, això. Bueno, és lo que hay, chato. Què li farem? És lo que hay, el Arecito. Bueno, com acabes de... Molta rasca, Joan, però bueno. Bueno, molt bé. Ens veiem, xato. Si os empatra el taconet, jo el mato. Si os empatra... La pilota vola, cap a l'altre